Els dies 2, 3 i 4 de juliol es va celebrar la cinquena edició del curs d'estiu del Museu de Montserrat. En aquesta ocasió, el tema triat ha estat Crítica i crítics, l'art a examen. Una vintena de participants i una vintena més de professionals del món de l'art i la crítica van donar resposta a qüestions com ara quin és el paper de la crítica en el context actual, si és encara necessària o si preval la crítica en paper sobre la crítica online. La crítica d'art és una funció, un fenomen molt canviant que es va transformant al llarg del temps i per bé que en tenim una lectura generalment negativa com d'un senyor que opina sobre coses externes a l'art, això ha anat variant molt i ara la crítica d'art és una crítica impregnada del món de l'art contemporani que treballa els crítics al costat dels artistes i que això és molt bo de reflexionar-ho i reflexionar-ho des d'aquesta posició d'un museu que abasta des d'èpoques atàviques fins a l'art d'avui mateix. Actualment, la revolució digital i la globalització provocada per internet han transformat radicalment la forma de comunicar. L'artista està habilitat per promocionar-se ell mateix a través del seu web personal i hi ha també una xarxa de blogs cada vegada més significativa que incideix en els mitjans tradicionals i que sovint el supera. La funció de la crítica d'art està en un moment de debilitat, com tantes altres professions, en un moment incert, i s'ha de veure quin encaix pot tenir en el futur. Per tant, avui tenim una crítica que ha perdut molt pes en els mitjans de comunicació, en el propi periodisme, està amenaçada, el seu paper d'exclusivitat està amenaçada també per altres agents, altres personatges que venen d'altres mons. Tota la força d'internet, tota la força dels blogs, qualsevol persona pot ser un crític d'art avui, per això s'ha de veure com aquest perfil, que estava molt definit fins ara, pot evolucionar en un futur immediat. El curs d'estiu del Museu de Montserrat va donar veu a persones vinculades al món de l'art, crítics, col·leccionistes, historiadors, galeristes, professors, artistes i periodistes van debatre sobre la crítica i sobre la difusió de l'art que es pot fer a través dels mitjans de comunicació. Com ens situem, no? com a mediadors entre el que són els artistes, no? i el que és el públic o el que són els potencials espectadors. Jo crec que nosaltres tenim, com dèiem ara, doncs una funció pedagògica important. Tenim la responsabilitat de fer arribar les propostes, no? que recollim, les propostes artístiques doncs una mica mastegades, fer-les de digestió fàcil, jo crec, pel públic, però això no vol dir que haguem de fer ni discursos superficials ni banals sobre el món de l'art. No? Jo crec que a nosaltres ens toca, d'alguna manera, reflectir a més el que són grans propostes, grans convocatòries, grans exposicions i al mateix temps arribar també als noms desconeguts, als nous valors, als artistes oblidats. L'assistència a aquest curs és validable per crèdits de lliure elecció per a alumnes de llicenciatura i de grau de la Universitat de Barcelona. Entre els participants, doncs, a més d'estudiants d'història de l'art, hi havia artistes, professionals d'altres museus i professors universitaris. Aprendre a veure l'art, aprendre de la crítica del segle XXI, més enllà de la universitat, que és on estic estudiant història de l'art. El que vull és completar aquestes branques i no només quedar-me amb art grec, art medieval, art, i anar més enllà. Quin paper té l'historiador de l'art que s'està formant ara? I la crítica quin lloc té. I jo crec que en 3 dies que estem fent aquest curs servirà almenys per encetar i per començar a nodrir les bases. Una oportunitat per parlar, per conèixer l'opinió, potser més sincera i més clara, de la gent que treballa amb l'art, des dels diferents punts de vista. I a l'hora de les preguntes és quan ells s'obren més. No tenen potser aquell filtre de l'editor, de l'exposició, són més transparents i llavors arriben més. I s'entén l'art d'una altra manera que la trobo molt interessant. El president de l'Associació Catalana de Crítics d'Art també va fer una crítica positiva del curs. Prèviament, per això, va parlar de la situació de la crítica d'art actualment. Tenim un planter de crítics, diguem, ja amb una certa edat, com el Daniel Giral Milacra, la Pilar Parcerisa, la Victòria Convalia, al costat d'una gran generació de joves crítics
que plantegen l'ofici d'una manera diferent, que ja no tenen aquelles plataformes periodístiques, aquells diaris on expressar les seves opinions, però que en canvi busquen exposicions, mitjans nous tecnològics, per exemple blogs, plataformes digitals, on es desenvolupa tota aquesta activitat de l'art i del pensar l'art.